Hola, friquis. Estic una mica preocupat. I és que últimament estic veient molts vídeos de qual és el millor dia per a ir a PortAventura. I uns calendaris allà amb tot en vermell que semblen tret de la pel·li de Mad Max, només falta gent amb fletxes i de la guitarra ja tocant. I es veu que has de tirar les cartes, s'han d'alinear els astres, el segon dilluns després de lluna plena, potser és un bon dia perquè no hi trobaràs 2 hores de cua. No sé, una cosa molt boja. Però el que realment és una bogeria és que has de fer una gincama loquíssima, molt loca, has d'arribar 2 hores abans del parc, has d'anar corrents a Shambhala, sortir a fer un triple mortal. A Furious Baco has d'anar a 4:45, ni un minut abans ni un minut després, si no ja trobaràs 6 hores de cua. D'Uncharted, oblida't de pujar. Però què és aquesta locura? Realment estem normalitzant que per poder gaudir mínimament del parc hagis de fer aquest Excel i aquesta gincama? Amb aquest vídeo no vull criticar cap creador de contingut. Al contrari, realment amb aquests vídeos intenten ajudar que la gent tingui una bona experiència del parc i pugui pujar més de 4 coses. El que vull dir, i és el que em preocupa, és que estiguem normalitzant aquesta situació que fins i tot a vegades sembla culpa del client de que no ha triat un bon dia per anar, de que no ha seguit tot el protocol de la gincama. Entenc que hi ha dies d'alta afluència, com és ara el cas de Halloween, però el que no pot ser és que sigui cada cap de setmana tinguem la mateixa situació. Per tant, quan el visitant ha de començar a fer peripècies per tenir una bona experiència, el problema és únic i exclusiu de la gestió del parc. També m'agradaria saber la vostra opinió sobre tot aquest tema, així que us llegeixo els comentaris.